Bueno, jo crec que ens estem mal acostumant, no? Que si cada vegada que venim aquí fem rècord, no sé com seguirà avançant això, però la veritat és que, bueno, és una sort poder formar part d'aquest club, és una sort poder jugar partits com aquest, i en part crec que també és una responsabilitat i que l'equip està responent bé, així que avui és un dia per estar contentes i a partir de demà pues, a pensar en el següent. Sí, no, també és un dels millors dies de la meva vida perquè al final volem estar a Turín, era un partit superimportant com ho serà allà a Wolfsburg, llavors són partits que a mi m'encanta aquest tram de temporada, tothom juguem, entrenem per estar en aquest tipus de partit i a sobre la afició doncs es fa encara molt més especial. Bueno, sí, és cert que segurament moltes persones, moltes jugadores i fins i tot jo mateix signarien un marcador de 5-1 al final del partit. Jo crec que hem pogut fer més gols, la veritat. Aquesta ha estat la sensació. Hem identificat molt bé a nivell ofensiu on estaven els espais per les característiques de les seves jugadores de pressionar tota l'estona cap endavant, a moltes jugadores de la seva línia defensiva que sortien de zona i això ens permetia, tenia possibilitat d'atacar la profunditat amb Anna, amb Caro, amb jugadores de segona línia com l'Aitana o l'Alexia. I després en les vigilàncies, sabíem que era un dia on havíem d'assegurar molt bé un tipus de passada per evitar aquestes transicions i possibilitat d'ocasió rival. De fet, el gol arriba, el gol que hem encaixat arriba d'una pèrdua a camp rival i amb espai sabem que és un molt bon equip. Ara, estem molt contents perquè un 5-1 és un gran resultat, tenint en compte que és el d'anada.